justament el tercer dia de viatge. El primer vam arribar a Bogotà, vam estar amb la teva família, Víctor, i vam anar a casa dels teus familiars. Hem passat tres dies bastant entretinguts, molt intens, sobreestimulats de moltes coses, no? I vam sortir de festa una nit a ballar salsa. Parxat. Parxat, estigues parxat, no? Sí. I bueno, també van anar al balneari. El balneari va estar bé perquè es van fer un massatge a tu amb oli de xocolata i a mi amb, com era? Ulla? Urxuba. Es van poder relaxar una mica, jo sí, perquè havien com sorolls de xocells, era com un lloc molt relaxant. Molt relaxant, sí, la veritat és que sí. I bueno, la teva família tota és molt maca, no? La gent molt oberta aquí en Colòmbia, no? Que te donen el carinyo i et comprenen i et volen ajudar. Sí. I la cuina és bona per ti, perquè el seu vegetari pensava que seria tot car i tal. Com venia de moment passant les coses. Hola, Víctor. Hola. Hola. Hemos venido a emborracharnos a Brasil, tío. ¿Es censura esto? ¿Lo vas a censurar o no? No. Estamos bien aquí con la música peruana esta, que es como una cumbia. Mucho más divertido que la salsa. Mucho más lindo. Bueno. Ara anem rumbo a Santa Marta a veure com és i a disfrutar del viatge, no? Perquè hi ha un paisatge molt maco. Estem veient unes saboles, que és interessant de veure el camí. I pues, res, que la gent s'ha portat molt bé en l'hostal de Cartagena, ens han ajudat. I, hòstia, i ahir vaig improvisar un rap. Hi havia uns tios al carrer i estaven cantant rap i tal, i se'm va posar a cantar rap, i jo vaig contestar cantant rap, i em va sortir de força bé, però no se'n recordem del que vaig dir, no, Víctor? No se'n recordem. A saber què vaig dir. I, bueno, tu com estàs, Víctor? Bé, bastant bé, sí. Vale, pues, he quedat per la posteritat, i allà vamos. Molt bé. Estem a la parada de Parque Tayrona. Sí. Hem parat a fer una aigua i bueno, ahir bueno, vas dormir, no? Sí, jo vaig dormir força. I és que em vaig quedar a la festa de, com ja saps, de la Brisa Loca. I la veritat és que havia molta festa, molt desfase, molt vicio. I la gent era ben drogada i tal, però bueno, havia un joc que era molt divertit. Que era dar un beso, das un beso, pagas una cerveza, te regalan una cerveza. Y bueno, pues amb una mica de resaca, però ja se m'ha tret bastant per beure aigua. O sigui, casaco, festa, muntanya, platja, ja saps. I bueno, llavors, ara fem una parada, seguirem caminant dos hores o tres més, bastant. Jo crec que podrem, veritat? Jo crec que sí, sí. Hem iniciat la ciutat perdida. Sí. Que jo ho veia una mica caòtic perquè pensava que potser les coses no sortirien bé. Bueno, tenia aquest escenari previatge, el neguit previatge, però un cop hem començat, bueno, ha estat bé perquè ha costat, però ha valgut la pena. Al principi eren pendents molt altes, pendents molt pronunciades i ha costat una mica, però ha estat bé. Acabem d'arribar a la primera base de la ciutat perdida. Ha sigut un camí bastant dur perquè hem caminat molt de pujada, però després s'ha nivellat la cosa. Estava plovent una mica i tal, i després hem agafat baixada, però estava ple de fang, o sigui que ha sigut superdifícil arribar.
però s'ha passat bé, no? Bueno, el fang, era, el batall era caigut perquè era molt perillós i tal, però bueno, ha anat tot bé. Ara aquí estem en el campament, es fan el sopar. O de les quatre ètnies que hi ha. Una d'aquestes quatre ètnies, no? No, jo crec que se reuneixen les quatre aquí. Ah, vale. Sí. Les quatre ètnies del Parc Natural de Tairona. Conocimos un río muy grande, muy bonito, nos deslizamos por el río, sí, y yo casi, mucha corriente. Casi me llega la corriente y me muero, creo. ¿Cómo te llamas? ¿Cómo? ¿Cómo? ¿Sálica? ¿Qué nombre tan lindo? Eran indígenas de aquí, ¿no? De... Sí, los Kogi. Hi ha el xaman Kogi m'ha donat una pulsera. Ah, que guapa. I jo li he donat una pulsera a ell, de les meves, i se l'ha guardat. S'ha costat bastant, hi ha 1.200 raons, però ha valgut la pena arribar aquí perquè això és meravellós i té una història molt espectacular dels Tairona, que va ser una civilització que es desconeixen moltes coses, però alhora té un misteri. I aquí m'ha tocat a mi, en la pulsera que tinc, tres grocs, que són la lluna, la part femenina. Tinc, crec que quatre blaus, que és l'aigua. I jo soc molt aquàtic, també. O sigui, crec que ha sortit de casualitat. I ja només tinc un de sol, que és el taronja, que simbolitza el sol, i un de verd, que significa la natura. I aquí no ho hem mai. Ah, la canvió? Jo sé que tenen canvió. Un dia? Ahí sí, como acá salen fondo, atrás. Uy. Pues como entra, que es bien gruesa. Gracias, señor. Bueno, bien, listo. I des d'aquí podem veure perfectament la ciutat perduda, que és on s'allotjaven els antics Taironas. Sí. Llavors ara aquí a baix pues, es reuneixen les quatre ètnies que hi ha. Ètnies. Sí. I fan cerimònies i es posen d'acord per treballar i a veure què fan. Per el que he entès. Bueno, abans, com ja has vist, que hem pogut parlar una mica amb el xaman. Ja sóc que li he donat una pulsera. I bueno, que hi ha molts misteris perquè es veu que en el 1600... Tens oli? Ua! Però van venir els espanyols i van portar malalties. Llavors, clar, amb aquestes malalties ells pensaven, els Tairona, que els estava maleint els déus.
Sí. Llavors van tenir que marxar cap a baix i això va quedar des de l'any 1600, crec, o així, fins al 1973, que ho van tornar a descobrir uns campesins. Llavors també en aquell temps van trobar que hi havia coses forjades a mort i entre campesins i altres, pel que he entès, pues, es mataven per l'or, no? Algo així. Mm. Ara tot aquest or està al Museu de l'Oro de Bogotà. Parte de atrás para allá, ¿cómo se llama? Para pa la piedra. ¿Para el sapo? Sí, no, para aquí, para pa la piedra, que te ayudan y cortan las piedras. ¿Ah, dónde está el letrero? Sí. Aquí descansant, tío. Quina vista, eh? Quina vista més guapa, sí. Mira l'Àngela, que guapa que està. Hola. Hola. Hasta sí. Hola, ¿cómo están? ¿Cómo van? Ya relajados aquí, ¿no? Sí, ya hemos coronado. Sí. Hemos coronado la montaña. ¿Lo viste? Ya vamos de bajada. A la bajada, ¿no? Ahora estamos en Brasil, como habíamos dicho, y luego volveremos a casa de Joel. Y ya partimos hoy para Bogotá. Y también quiere decir que estuvimos en Perú un día y medio, parte de Amazonas de Perú, como un día y medio allí. Mucha lancha, mucho Amazonas, muy grande, somos muy españoles, muchos españoles. El Joel se ha saqueado. Ah, vale.